D'aquesta paella n'han sortit més de 400 racions d'espelta amb verdures locals com aquesta. El tast organitzat pel Banc de Llavors del Vallès Oriental ha estat una de les activitats més multitudinàries d'aquest dissabte a la tarda. Amb aquest acte el que volem és que la gent conegui aquestes varietats, que les tasti. El que estan tastant és una varietat de cereal, d'espelta, amb varietats locals de verdures i un alioli de mongeta del Carai. Totes les varietats són d'aquí locals del Vallès Oriental i a més els hi regalem també dos planters de tomàquets. Aquesta vegada la varietat és del prometa Lluís Vila de l'Ametlla del Vallès. L'objectiu de la proposta és donar a conèixer aquestes varietats locals per tal d'impulsar-ne la seva producció. És un acte per difondre el projecte del Banc de Llavors, que és un projecte de recuperació de varietats locals, de varietats sobretot d'horta, i perquè la gent les conegui, les demani i de rebot també els productors que fan aquestes varietats tinguin més oferta i més possibilitats de col·locar el producte. Aquest espectacle de Bollywood també ha tret molts curiosos a l'espai de la fira multisectorial. Fins i tot hi ha qui s'ha animat a acompanyar les noies al ritme de les seves passes. L'últim acte de dissabte ha estat la gala de joc de Granollers. El joc d'en Miquel Bruquer s'ha imposat a un total de 81 presentats al 9è concurs Ciutat de Granollers de creació de jocs. És un joc que part d'una mecànica molt bàsica, com és la brisca, el joc aquest de bazes clàssic, amb un petit twist, amb un giro perquè t'hagis de repensar bé cada carta que jugues, com ho fiques. Està basat en la Itàlia medieval. El lliurament de premis ha tingut regust de festa i és que Jugar per Jugar ha celebrat el seu 10è aniversari. Per això, a banda dels premis, s'ha visionat una pel·lícula gravada a la mateixa fira i s'ha fet balanç d'aquests 10 anys. Home, la valoració em sembla que està a la vista. La gent li agrada molt jugar, per tant, que l'Ajuntament de Granollers hagi tingut la bona pensada de posar un espai perquè granollers, granollerines i tota la gent del Vallès pugui venir a jugar, la valoració només pot ser que bona. I a més, cada any la fira ha anat creixent, bingo! De fet, aquest és un espai molt concorregut i un dels que més sorprèn a qui visita la fira per primera vegada. És el cas del primer tinent d'alcalde de Castelló. La veritat és que no m'esperava la dimensió que té tota la fira, les diferents modalitats, des de la part d'alimentació, la del bestiar, la de part dels jocs, que m'ha semblat una idea fascinant, que no sé com traslladar-la a la meva ciutat ara, li ho dèiem a l'alcalde. Molt bé, la veritat és que molt bé, i si el temps acompanya, doncs fantàstic. Com a tota festa, després del lliurament de premis, no hi ha faltat el cava per celebrar l'aniversari.